estem a punt de, i quan dic a punt parlo de dies, de poder-los convocar a tots els grups i poder-los explicar aquest plec que hem de treure per al nou concurs de les escombraries que hauria d'entrar en funcionament a partir de l'1 de gener i que ja recull totes aquestes inquietuds, preocupacions que tenim per millorar aquestes situacions. Tindrem un llarg debat sobre aquest tema doncs, molt aviat, i parlo de dies, eh?